Tinc 29 anys i m'he apuntat al programa de garantia d'èxit de Barcelona i que vaig flipar amb la formació i tots els recursos que ofereixen tant a nivell personal com a les empreses, no? Perquè després hi ha empreses que t'ofereixen 6 mesos de contractació, almenys doncs, pots viure realment el dia a dia en això. I com a jove emprenedor realment és molt important perquè estan en, tot el que és la formació està tot amb les millors empreses i empreses actives actualment en diferents àmbits.